Ens quedem encara als estudis de la nova ràdio de Reus, ara per pujar la màquina del temps i viatjar al 2030 amb els objectius de desenvolupament sostenible, els ODS. Aleix Pérez, bona tarda, què tal, com estàs? Molt bona tarda, Eduard. Escolta, avui hem de parlar de premis. Efectivament, i és que ja s'ha obert el termini per presentar projectes en la 19a edició del Premi Iniciativa Medi Ambient. Ho podem englobar amb molts ODS, ja ho veureu, però jo he decidit quedar-me amb un, el número 9, que busca potenciar la innovació, que al final és el que busquen aquests premis. Aquesta iniciativa l'organitza la Diputació de Tarragona i per parlar-ne tenim amb nosaltres a Josep Foraster, diputat de Medi Ambient de la Diputació. Molt bona tarda. Bona tarda. Bé, un d'aquests premis, no, que ja és la 19a edició, al final també tenen una trajectòria que els avala. Sí, aquí són uns premis que són històrics dintre de la casa i que en aquesta 19a edició, precisament, hem decidit doncs, fer un pas endavant i consolidar-los i apostar-hi fortament, perquè entenem que són uns premis molt importants pel territori perquè incentiven precisament aquestes iniciatives que afronten la crisi climàtica, que és un tema que el tenim molt al damunt i que val la pena impulsar i estar-hi al costat. Exacte, perquè és un Camp de Tarragona, inclús la província, no? Que té molta diversitat, dintre té molts diferents ecosistemes, té moltes peculiaritats. Sí, el premi és tot el que és l'àmbit de la Diputació de Tarragona, que és Baix Penedès, que és Camp de Tarragona, que és Terres de l'Ebre, que m'oblidava de dir-ho, i realment ha estat molt variat durant aquests anys. Penseu que en la primera edició, allà el 2005, ho guanya Marçà, però després ho guanya el Consell Comarcal del Montsià, pràcticament molt, molt lluny, després cap a Fons, i, per exemple, les últimes edicions, el 2020 ho va guanyar el Tafulla, el 21 Montblanc, el 22 Rocafort de Queralt. És un premi variat, amb temàtiques molt variades, que afronten diferents àmbits, però que sempre estan encarats amb aquesta voluntat d'afrontar les conseqüències de lo que ja és la crisi climàtica. I, evidentment, neix sota el premi, o neix, o es va constituir, va néixer sota el Premi d'Iniciativa Medi Ambient, però actualment ja és molt ampli, precisament per buscar, doncs, això, incentivar tota mena d'accions al territori nostre, de la Diputació, en tot el que és fer front a la crisi climàtica. Exacte, davant d'aquesta diversitat, davant d'aquestes diferents problemàtiques, de fet, enguany doncs, hi ha una novetat, que s'han fet dues categories, no? Una per projectes dedicats a la sostenibilitat urbana i una altra de projectes del medi natural i rural, també. Què els ha portat a fer aquesta separació? Bé, una miqueta això neix d'aquest Premi 2022, precisament, que és a Rocafort de Queralt, amb una iniciativa d'economia circular, de menjador sostenible, que a més amb productes de proximitat i que ho fa amb una empresa que dona feina amb persones amb diversitats, amb diferents diversitats funcionals. Per tant, era un premi molt complet a nivell d'això que dèiem, d'economia circular i de responsabilitat social. I per l'altra banda, teníem una recuperació en posta de tot un àmbit també molt important de recuperació natural i va haver-hi una dura batalla. No? I dintre, quan comentàvem qui al final doncs, qui mereixia guanyar-ho, vam dir que són dos projectes tan diferents, en dos entorns tan diferents, que es fa molt difícil de competir i de comparar. Per tant, la reflexió va ser, doncs, home, fem un pas endavant, fem créixer el premi primer en quantitat econòmica, penseu que l'any passat vam parlar de 5.000, enguany parlem de dos premis de 10.000, per tant, multipliquem per 4 el volum del Premi d'Iniciativa Medi Ambient i, a més, definim en dos àmbits. Un que són projectes de sostenibilitat urbana, que encaixaria més en aquests grans municipis, que pot ser Amposta, o pot ser un Reus, o pot ser un Tarragona, no? Tot el que és la zona urbana d'aquí del camp, i d'altres amb un entorn més natural i de medi rural, que també tenen problemàtiques, tenen temàtiques també molt diferents i que també valia la pena doncs, que no quedessin enrere. Doncs ho separem, ne fem dues categories diferenciades, però que alhora impulsin i continuïn impulsant aquest fer front a les conseqüències de la crisi climàtica. Clar, perquè entenc que les diferents categories es valoraran també de manera diferent. Sí, esclar, cadascuna. És a dir, la idea precisament és que com que hi ha elements de definició o de valoració diferents, es feia molt difícil poder balancejar o dir, escolta, per què aquesta és millor que l'altra o per què aquesta és més completa? Perquè quan no parlem, no m'agrada gaire parlar de millors o pitjors. Jo crec que totes les iniciatives són bones. De fet, històricament hi ha hagut iniciatives que s'han quedat fora i que deies, ostres, són molt xules, són molt originals, són molt potents, però que, clar, doncs, arribava un moment que t'havies de definir per una. Bé, doncs, donem l'opció, en aquest cas, a dues, però allò amb convicció, amb potència, sí. Cadascuna definida amb els seus àmbits. Clar, un entorn més,
més urbà normalment va més encarat a la recuperació o la naturalització d'espais. Un entorn més rural, que això ja ho tenen, potser és un altre àmbit més diferent, que pot ser més de conservació, pot ser més d'això que dèiem, d'economia circular, de repoblament, etc. Què valora el jurat? En què es fixa el jurat? Què fa que la balança es decanti en favor d'una d'aquestes iniciatives o en favor de l'altra, sense dir que una, insisteixo en això que deia vostè ara, no és que sigui millor o pitjor, però quin és el punt d'inflexió que fa que el guardó recaigui en una d'aquestes iniciatives? Penseu que no és fàcil. Ara, i a més parlo de memòria, d'aquest últim 2022, hi ha tota una sèrie d'ítems en què es van posant puntuacions des de la població, això que dèiem, la població que afecta, quin àmbit és, si fomenta l'economia circular, si és un projecte sostenible, etc. Diferents, molts. I es van posant puntuacions. Doncs penseu que aquest 2022 potser hi havia 5 projectes que estaven per damunt del 9. Llavors, era tot molt, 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 molt ajustat i al final era una cosa... Va ser una decisió quasi de dir, doncs, escolta'm, anem a veure aquest potser que és més diferent, com és el cas de Rocafort de Queralt, que és més original, li donarem, però no perquè la iniciativa d'Amposta fos massa pitjor, vull dir, es portaven una dècima de diferència. Per això li van donar un excèssit. Llavors, és una cosa molt, també, al final de buscar aquesta originalitat, aquesta iniciativa que dius, ostres, això és un pas endavant o això està realment obrint camí o fent quelcom nou, perquè realment hi ha una qualitat molt gran de les iniciatives que es presenten. I també entenc que un cop es donen aquests premis, com en el cas de Rocafort, també una mica es fa un seguiment després d'aquests projectes? Hi ha quin és l'impacte que poden tenir també guanyar aquest premi? No, bé, en el cas de Rocafort, per exemple, de Queralt, l'import econòmic del premi va fer que el projecte acabés de fer-se sostenible en la seva arrencada. Ells, tal com el tenien plantejat, un pic arrencat ja és sostenible, ja té continuïtat, ja s'aguanta per si sol perquè val la pena i perquè recordo que vaig anar a fer la visita precisament de seguiment i havia augmentat molt l'assistència de mainada al menjador escolar. Inclús em comentaven que havien preguntat d'altres municipis propers, dir, escolta'm, te'l puc portar aquí al menjador de l'escola? Precisament perquè era un salt a tots els nivells, inclús qualitatiu, i de la manera d'aprendre a menjar i molta gent que implicada en el territori i en el desenvolupament deia, ostres, aquest projecte jo hi crec, per tant, jo el vull potenciar, per tant, m'agradaria portar la canalla. Sí, se fa aquest seguiment, precisament, i ja dic, hi ha aquesta cosa, aquesta continuïtat. Hi ha altres iniciatives, me'n recordo, per exemple, la de, ara fa 3 anys, Altafulla, que eren precisament les dunes aquestes de darrere de la platja, el que es va premiar i allò que trencava. Molt, molt bé, doncs, tota la problemàtica que coneixem, política que hi ha hagut a Altafulla, precisament l'espai aquell de les dunes, la platja no se la va menjar tant. Per tant, realment dona alegria veure no només que el premi és cada vegada més acceptat i que cada vegada més gent s'hi apunta o hi vol participar o hi presenta iniciatives, sinó que, a més, aquestes iniciatives tenen una continuïtat i un resultat. Sí que els fem, aquest seguiment. Perquè també això era un aspecte també a comentar, no sé si hi ha alguna mena de requisits o de mínims necessaris que calen per inscriure el projecte o quin són una mica els... No, en principi tot el que són les condicions bàsiques, que les tinc aquí posades, però bàsicament és afrontar la crisi climàtica, us dono el detall, el que és adaptació i mitigació al canvi climàtic, restauració ambiental, economia circular i verda, protecció i conservació, restauració i gestió natural, residus, energia, aigua, atmosfera, soroll, medi natural, sensibilització, sostenibilitat. Vull dir, és molt ampli. Tothom i tots els ens locals poden presentar iniciatives. A partir d'aquí es classifiquen els tècnics de la Diputació, evidentment, fan una valoració tècnica i al final hi ha un jurat en què es va ampliar. Abans només eren membres de la Diputació, ara, per exemple, hi participa també la Mons Badia, la presidenta del Col·legi d'Ambientòlegs de Tarragona, que també forma part del jurat, que també ens reunim. Al final hi diem, doncs, home, aquest altre, però ja dic, partint d'aquesta classificació, evidentment es pot presentar a tothom. Senyor Foraster, i els ajuntaments estan fent els deures en aquest sentit? És a dir, s'estan posant les piles, sobretot des que som més conscients del canvi climàtic o s'accentuen, per exemple, aquests temporals o aquests fenòmens que, quan succeeixen, diem, ostres, on hem arribat? Potser estem en aquell punt de no retorn. Feia referència a la platja d'Altafulla,
Sabem en quin estat tenim moltes platges del litoral de la Costa Daurada, fruit de les darreres llevantades, sobretot després de tot el que va significar el temporal Glòria, però som conscients també, per exemple, de les onades de calor que travessem ara, cada cop amb unes temperatures més elevades. Som conscients també d'aquestes pluges torrencials que quan plouen, ostres, són torrencials i a més causen estralls. Això es nota també, vostès, quan fan el seguiment dels deures de l'administració local? Mira, permet-me que et faci una miqueta de profit, per fer-te una miqueta de balanç d'aquests 3 anys, d'aquest mandat a la Diputació i del que hem fet des de l'àrea de Medi Ambient. Penseu que, per exemple, en gestió forestal hem multiplicat per 10 els recursos que hi destinem, a part de l'impuls tècnic que s'ha fet, i s'esgoten aquestes subvencions. Perdeu la quantitat, no la quantitat individual, que també l'hem augmentat, però s'esgoten les subvencions. Per tant, vol dir que hi ha molts més ajuntaments que hi creuen, que hi aposten, que hi opten i que hi volen donar continuïtat. Hem augmentat la partida de les ADFs, també s'esgoten. Hem augmentat moltíssim el que és el PAES, que és la subvenció estrella de Medi Ambient als ens locals de la Diputació, que arriba fins a 50.000 euros i hem posat més de 5 milions d'euros aquest últim exercici, i s'esgota en projectes el PAES és el pacte d'alcaldies, que és aquest pacte a nivell europeu que engloba les diferents iniciatives que hi pot haver en aquest àmbit. S'esgoten. Els ajuntaments no només en són conscients, jo crec que hi creuen, perquè de fet és una cosa que és més enllà d'alguns postulats polítics que jo entenc que deuen buscar el seu espai, és una evidència que tenim una crisi climàtica al damunt amb unes conseqüències que no són reversibles, que ens estan provocant, doncs, per exemple, ara mateix, el problema de la sequera, tan present aquí, i les conseqüències que això està tenint amb els avellaners del Camp de Tarragona, per exemple. No? Doncs, esclar, els ajuntaments això ho veuen i en tot allò que és el seu àmbit, en tot allò que des de Diputació els podem ajudar, ells hi aposten, Diputació hi aposta, tots plegats ens ho estem creient molt, estem augmentant els recursos, no perquè vulguem augmentar els recursos per augmentar-los per premiar res, sinó perquè veiem que hi ha aquesta necessitat realment d'augmentar recursos, d'ampliar tant el màxim que puguem el ventall i de posar tots els serveis tècnics i tota la potència de la Diputació, que no és poca, al servei d'aquesta causa, perquè és que ens ve al damunt. Ens ve al damunt i els fronts són múltiples. I en aquest sentit, quins haurien de ser els reptes o les ambicions dels ajuntaments a curt, mitjà termini? No ho sé, podem parlar, per exemple, d'aquest mandat, que tot just ara comença. Aquest menjat que just ara comença, bueno, com ja sabeu, perquè ha sortit als diaris publicat fa uns dies, jo no continuaré, continuarà la diputada Carme Ferrer de Senan, serà la que m'agafarà el relleu, molt bona i que també coneix molt bé tot aquest àmbit. Jo, per mi, i ja donaré la meva opinió, que és el que m'ha estat impulsant aquests darrers mesos, hi ha dos grans àmbits, sobretot a impulsar en l'àmbit del medi ambient, que és la gestió de l'aigua, per tot el que ja dic, la situació actual de sequera, jo crec que molts ajuntaments del territori han de començar a fer una gestió molt més eficient, tant ells com conscienciar la població, com començar a pensar en altres maneres de treballar o d'afrontar tot el tema de l'aigua. Per tant, hem de digitalitzar-nos, tot això s'ha d'impulsar des de Diputació, hem de ser molt eficients, hem de ser molt curosos, hem de mirar de minimitzar els consums, perquè és un bé molt escàs i cada vegada ho serà més i és vital. La civilització es desenvolupa al voltant de l'aigua, això és història, i evidentment, si no ho cuidem, anem cap a un escenari, jo crec, de desertització, a veure si ho dic bé, això, de part del nostre territori, per tant, ho hem de gestionar molt bé. I per l'altra conseqüència d'aquesta no pluja és la gestió forestal i el perill dels incendis. Aquestes han sigut els dos principals capteniments que hi ha hagut aquest mandat i que mantenim, que mantenim de cara al mandat que ve, ja dic, impulsant molt fortament aquestes dues àrees. Jo, per mi, aquests són els dos reptes del territori, perquè es parla molt del futur parc natural de les muntanyes de Prades. Ostres, hem de cuidar aquests boscos. És a dir, la importància d'això precisament és que no se'ns cremin, és que continuen tenint el valor que tenen i que siguin l'impuls que realment poden suposar pel seu territori. Per tant, tots aquests dos àmbits, per mi, són els principals. L'ambició sempre hi ha de ser, sobretot quan parlem mirant el futur, les noves generacions, amb el mal que hem fet ja precisament en tot aquest entorn que ara ens torna potser allò que no hem fet com hagués convingut.
sobretot aquests últims anys. En fi, n'hem de parlar per ser-ne conscients. Motiu d'això tenim aquest espai d'objectius de desenvolupament sostenible que ens ha anat acompanyant al llarg de la tota temporada a Carrer Major. Senyor Foraster, li agraeix moltíssim que una vegada més ens hagi fet confiança. Com sempre, és un plaer. No, jo us agraeixo a vosaltres que ens doneu l'oportunitat precisament de parlar d'això que és tan important i que és un tsunami, no mai més ben dit, que és molt lent però que ens ve al damunt i és irreversible i està molt bé que també des de la ràdio local tingui el seu espai i tingui aquest foment i aquesta conscienciació de les persones de tot el que ens ve al damunt. Gràcies. Moltíssimes gràcies per compartir aquesta esmeta des dels estudis de la nova ràdio de Reus. Josep Foraster, diputat de Medi Ambient a la Diputació de Tarragona. Són un quart i mig de 7 de la tarda i Aleix, haurem de sortir al carrer perquè el nostre company Miquel Llevaria diria que a l'entorn de l'edifici del 112. Per tant, força prop teu, eh? Vull dir, et cau aquí a la vora de... Ja li agrada al Miquel ja venir cap aquí, cap a Reus. Sí, sí. Sempre diu la meva estimada comarca. Sí, però després... Sí, sí. Però després tira molt cap a Tarragona. Després tira cap... Sí, sí. Al final també queda clar. Aleix, gràcies. Bon cap de setmana. Fins dilluns. Vagi bé.